Hola, soc Jorge Torano Peris i junt a la xuta dels meus amics Jordi Teres i Marco i Eric Muñoz Sales anem a fer un resum de Raquel. La història tracta sobre una adolescent anomenada Raquel. Aquesta pateix diversos problemes importants, tant a nivell social, familiar com personal. Raquel no compta amb l'ajuda dels seus pares, cosa que farà que les seves accions siguin més dolentes però a la volta més interessants. Hi ha un punt en el que la millor amiga de Raquel mor, cosa que farà que Raquel caiga en una profunda depressió i sols tinga una eixida: el amor. ¡Qué romántico! I aquest? Ha sigut... El resum de Raquel. Moltes gràcies! Perfecto.